És un dels policies de la Patrulla Verda que va col·laborar amb els investigadors del cas Cursac, el primer que en aquest judici no s'ha desdit del que va declarar durant la instrucció de la causa. Manté que està convençut que hi havia tracte de favor cap als negocis de Bartomeu Cursac. Diu que va presenciar com el seu superior Gabriel Torres preavisava d'una inspecció al director de Titos. Delante de mí, delante de todos los que estábamos allí, le dice que hay dos maneras de hacer las cosas. Una a la que ustedes se merecen, que es decirles que a las 3 vendremos a hacer una inspección, y la otra es venir sin avisar. També ha dit que en una ocasió va inspeccionar un local de Cursac uns dies més tard del que estava previst. Manté que Torres i l'excap de la policia, Joan Mut, li varen demanar que modifiqués l'acta que havia aixecat contra aquest negoci. Esa intervenció finalizó, precintamos todos los equipos, precintamos lo que daba la orden del juzgado, y el lunes nos llamaron, primero empezó Biel Torres, nos llamó a su despacho e intentaba que cambiáramos cosas de les actes que havíem levantat. Aquest testimoni també ha declarat que ell i altres agents que varen col·laborar a la causa varen rebre amenaces dels policies que seuen al banc dels acusats. Sí, déjalo todo aquí, sí. ¿Y los folios, por favor?